Avui tenim un nou convidat de la nostra classe, que és l'Ethan! Hola, avui he vingut aquí per explicar-vos aquest llibre que es diu Vegeta, que és la barreja entre dos youtubers i ara farem unes quantes preguntes d'aquest llibre. De què tracta aquest llibre? Tracta de dos youtubers que creen un poble entre ells mateixos i van creant les seves famílies, les viles també, i un dia acaba apareixent algú molt tenebrós i acaben de perdre tot el poble i acaben en guerra. Coneixies aquest llibre o te'l va recomanar algú? M'ho van recomanar uns quants amics que van llegir aquest llibre abans i el vaig llegir i em va sorprès una mica. Qui és l'autor o autora d'aquest llibre? Són els dos youtubers que es diuen Vegeta i Willy Rex i jo, per al meu gust, són uns bons youtubers. Per què has escollit aquest llibre? Perquè m'agrada molt el tema del misteri, aventures, i jo crec que aquest llibre és un dels millors que he tingut. Per què t'agrada aquest llibre? Perquè cada vegada que ho llegeixo em recorda alguna que m'ha passat ja a mi. Quina és la part que més t'agrada d'aquest llibre? Una part on estan al final del llibre, on acaben ja amb el drac final i es fan una foto entre tots. Té alguna col·lecció? Sí, té una. Hi ha la primera part, que és aquesta, la segona que va de la volta del drac, que va revivir per un senyor molt malvat i que es diu Herobrine, i és la segona part que me l'estic llegint a casa ara. Doncs Ethan, moltes gràcies per haver vingut. De res. Ara, una notícia molt important, que com ja sabeu, la Mercè s'ha jubilat i tenim dos membres nous en l'equip dels booktubers. Doncs un de la família dels booktubers és l'Ivan, que ja va sortir en un vídeo que es diu Fora de lloc, de Oriol Pelacàneres. L'Ivan ens ajudarà amb les preguntes quan ens ho vingui, com a l'Ethan, i també ens ajudarà a l'altra persona a gravar una mica i ens donarà idees per vídeos i tot això. I l'altra persona és l'Hugo, que serà el nostre càmera. Hola! Fins aquí el vídeo d'avui. No us oblideu de subscriure-vos i activar la campaneta per no perdre's ningú dels nostres vídeos. Donar-li a like i comentar als comentaris si seguiu aquests youtubers o si heu llegit algun llibre de la col·lecció. Adeu! Adeu! Ethan? Espera,